La Volta de la Cerdanya Ultrafons neix d'una inquietud que tenia el Kilian fa uns 10 anys, que volia fer tota la Volta a la Cerdanya pels cims. La Cerdanya, per les característiques que té, estant en una alçada a 1.000 metres d'altitud, penso que té unes característiques molt importants per poder entrenar, per poder córrer, per poder fer esport. Molts dels esportistes d'alt nivell venen entrenant aquí o han nascut aquí. ¡Paco, ríe! ¡Ahí, hombre! ¡Paco! ¡Bájalo un poco que no se ve la buena! Un poco de atención, porque esto es importante. El último parte es, se levantará la boira, la niebla, o sea que de momento iremos bien. Por la tarde, lamentablemente, dan agua, ¿vale? O sea que, ya sabéis, precaución, seguridad. La noche será fría, ¿vale? Y al día siguiente... Aquesta edició de la BCUF 2013 ha anat molt bé. Hem assolit l'objectiu que havíem previst, de 1.000 corredors, 950. La cursa discorre per tota la comarca de la Cerdanya, sortint de Puigcerdà, i fem recuperem, o sigui, passem per tots els camins recuperats de la Cerdanya. Camins que anaven d'un poble a l'altre, no fem cims, sinó que anem seguint els camins que seguien els nostres avis i besavis, que anaven a les festes d'un poble a l'altre, i així. L'organització espectacular, el recorregut també superben marcat. Jo, vegades que me l'he perdut és culpa meva, no de l'organització. Jo, en aquest cas, jo estic supercontent amb tot. El tracte, els avituallaments, tot. El sitio, la montaña, el terreno, la gente, me ha gustado todo, me ha encantado, la verdad. L'ambient que es viu en les carreres és molt maco, és un ambient com familiar i sempre, no sé, descobreixes sempre uns llocs macos que si no fos una cursa mai passaríem. Pues toda la subida final así con pendiente y la bajada técnica que había al principio de la subida que resbalaba y eso, y también había otra bajada técnica que se bajaba desde el refugio de los cazadores. Me han gustado mucho esas sendillas. Malauradament el temps ens ha jugat una mala passada, ens va ploure, ens va nevar a dalt i bé, vam haver de modificar una mica les dues curses llargues. Al final no hem pogut aconseguir els 214 quilòmetres perquè s'ha tingut que tallar la cursa per les condicions climatològiques, que bueno, pues, hi ha alguns que els van treure per hipotèrmies i bueno, al final jo crec que han fet una bona decisió d'ajornar la cursa fins a Alp, més que res perquè primer la seguretat del corredor que qualsevol cosa. M'il·lusió per acabar la tota, doncs hi era, però bueno, no ha pogut ser.
I bueno, també agrair al Kilian, que jo em vaig perdre 3 o 4 vegades, i una va ser abans d'entrar al Tor de Queralt, crec que era, i bueno, ell va veure que m'havia perdut i va deixar la furgoneta i em va acompanyar a remuntar fins a l'altre avituallament, on havia de fitxar. I vam haver de córrer bastant, crec que va perdre uns 40 minuts amb aquell tram, vam córrer fins a Brangolí, després tornar a baixar a la Tour, i després ja jo crec que es va motivar per poder seguir i anar atrapant els que quedaven davant. I bueno, va ser una gesta increïble que no m'esperava i bueno, des d'aquí vull agrair-li també tot el que ha fet per mi. I bueno, gràcies a ell després vaig poder tornar a remuntar fins a la primera posició i bueno, feliç. Va néixer l'any passat, aquest any ja hi ha quasi 1.000 corredors, però sobretot ha sigut impressionant la resposta de tots els pobles, com deia, tant del costat espanyol com del costat francès, tota la Cerdanya s'ha volcat per la cursa, s'han unit i això és una cosa molt maca. Volem mostrar una Cerdanya que és el lloc perfecte per fer esport, uns pobles entusiasmats per als corredors i que l'esport, que la pràctica del córrer és per tothom. Lo que me empuja superarme día a día y que me gusta correr, la montaña y el mundillo que hay entre nosotros. Por lo menos para mí somos amigos todos. Bueno, jo crec que això és més que una cursa, és cors contra tu mateix i bueno, jo crec que jo sempre corro per superar-me a mi mateix i 214 quilòmetres són molts quilòmetres, amb 10.000 de desnivell també bueno, pues, és bastant dura, però bueno, jo crec que això ho fa especial també, acabar una cursa així és igual la posició que quedis, però acabar-la ja és un èxit, ja és guanyar. Jo penso que els valors que pot tenir la Volta a la Cerdanya amb ultrafons, al ser una cursa tan llarga, són els valors humans, no? El companyerisme, el poder anar junts, l'ajudar-se, el crear una unió entre corredors i voluntaris, entre la gent que ve de fora i la gent de la Cerdanya, aquest acolliment que hi ha que poder s'anava perdent una mica, no? Doncs veure que la gent de la Cerdanya veu aquests esportistes amb aquest gran esforç que estan fent i que els està apoyant i que els està animant i que amb tots creem una gran volta, una gran cursa i un gran esdeveniment.